Bona tarda a totes i a tots. Abans que tot, voldria agrair als socis i sòcies la vostra confiança i fidelitat a la nostra entitat després d'aquest període tan difícil. I als nostres col·laboradors, col·laboradores i membres de la Junta que fan possible que tot això sigui una realitat amb el seu esforç constant i desinteressat. Donar les gràcies també a la presència dels representants de l'Ajuntament de Sabadell, als quals els hi hem d'agrair les facilitats de tot ordre que sempre ens han donat. I també als representants de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la Fundació Banc Sabadell, de les empreses col·laboradores i dels representants de les aules veïnes. Per què estem aquí? Estem aquí per celebrar la cloenda del 15è curs de l'Aula Universitària de Sabadell per a la gent gran, una de les més grans de Catalunya. Actualment som a la ratlla de 1.170 socis i sòcies. També estem aquí per oferir un espectacle festiu a tots ells i elles que, malgrat les dificultats, ens han anat seguint cada dilluns per via telemàtica no presencial. Però, a més, per mostrar a tots els ciutadans i ciutadanes majors de 55 anys, vinguin d'on vinguin, les possibilitats que ofereix l'adhesió a la nostra entitat per relacionar-se, per participar a les nostres activitats i gaudir de la cultura. Pel curs vinent, que començarà el primer dilluns d'octubre, oferirem una classe cada setmana, cada dilluns a les 5 de la tarda, una hora aproximadament de duració, amb uns col·loquis després de la classe que acostumen a ser àgils i profitosos. En total seran, doncs, 24 classes. El seu format preveiem que serà alhora presencial i telemàtic per arribar al major nombre de persones, tot mantenint les restriccions sanitàries de cada moment. Preveiem que les audicions íntimes, uns concerts de petit format, amb diàleg amb els músics i amb el presentador i professor Xavier Chavarria, se n'ofereixin 4 al llarg del curs de forma absolutament presencial. A més dels 3 actes extraordinaris, d'inici de curs, de Nadal i de cloenda com aquest que estem oferint ara mateix. I també, i només si això fos possible, el segon i tercer trimestre, sortides culturals de diversa durada, un dia, 3 dies o més, però repeteixo, sempre que sigui possible. A la nostra pàgina web hi trobareu així mateix un ventall de continguts multimèdia, com ara enllaços a visites a museus, edificis singulars, programes o vídeos musicals, endevinalles d'en Màrius Serra i Cesc Prat, el foment de la cultura i llengua catalana i altres continguts en un sol clic. Tot això és el que us oferirem, un munt d'activitats al llarg del curs. Us animem, doncs, a tots aquells i aquelles que encara no en sou, a fer-vos en socis a través del formulari que trobareu a la nostra pàgina web. I perquè en veieu una mostra, entre els dies 10 i 24 de juny hi haurà una quinzena de portes obertes a la nostra pàgina web aulasabadell.cat, on podreu accedir lliurement a les activitats del curs que ara acabem i que eren reservades i exclusives pels socis de l'entitat. Som l'Aula d'Extensió Universitària de Sabadell i ara comencem amb el concert i esperem que us agradi molt. Moltes gràcies. Ai, el cinema, l'art on totes les arts hi tenen cabuda. El cinema és un ballet, un rellotge, una orquestra ben afinada. Cada aspecte juga en equip per fer d'una idea una pel·lícula que ens fa somiar a tots. Des de fa ja dècades, des de que el cinema va esdevenir sonor, la música es va convertir en un pilar per vestir encara més d'emocions les grans històries projectades a la gran pantalla. El concert d'avui és un viatge, un homenatge, a través d'aquesta fructífera relació. Benvinguts a un final de pel·lícula. Comencem amb un dels musicals més recents i de més èxit als Estats Units, Dear Evan Hansen. La història d'un jove que se sent invisible per tothom, però una carta li canviarà la vida. Us ha arribat mai a vosaltres una carta transcendental que no sigui de l'agència tributària? Bé, d'acord, vale, fora bromes. Els Va Com Va arrenquen aquest concert de cloenda amb un medley del musical Dear Evan Hansen. Comencem! That we don't talk that much. Hey, it's all that he says, he's a leader, we invention. If he
break before I even turn the key, before I make the mistake, before I live with the worst of me. If there's no reason to stare, no sleeping out if you slip away. So I got nothing to share. No, I got nothing to say. Step out, step out of the sun if you keep getting burned. Step out, step out of the sun because you've learned, because you've learned. On the outside, always looking in with a never be more than I've always been, cause I'm tough, tough, tough in on the bus. Waving through a window, trying to speak but nobody can hear, so I wait around for an answer to appear while I watch, watch, watching people pass. You are not alone. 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 You are not alone.
Vaja, vaja, foraster. Què és aquest so d'indis i cowboys enrabiats? Què són aquells cavalls galopant cap a la posta de sol? Podria ser el mític i inoblidable cinema western que ve a fer-nos una visita? Doncs sí, de la mà dels Bufassons us presentem un recull de la millor música western de tots els temps. El cinema d'animació també ens ha deixat magnífiques bandes sonores. Us podria mencionar mil exemples. Segur que recordareu obres de DreamWorks com Shrek, Madagascar o El príncep d'Egipte. D'altres de Disney, amb clàssics com Aladdin o El llibre de la selva. I sens dubte l'anime japonès amb obertures inoblidables com la d'en Doraemon o la del detectiu Conan.
Com heu deduït, ara és el torn del cinema d'animació. Comencem amb Remember Me, de la lacrimògena pel·lícula Coco, de Disney Pixar, interpretada pels Nou Songs. Passarem per un èpic i emotiu When You Believe, de la pel·lícula El príncep d'Egipte, interpretada pel Cor creixent. Tot seguit, els Bufaruts, l'orquestra més potent i de baixa estatura de l'escola, interpretarà un recull de la mítica versió del Llibre de la Selva de Disney. I per acabar amb aquesta dosi de cinema d'animació, el nostre preparadíssim quartet de saxos us deleitarà amb l'opening del Detectiu Conan, el qual molts de vosaltres recordareu del Club Super 3. Hasta que en mis brazos estés.
Many nights we've prayed with no proof anyone could hear. In a heart, a hopeful song we barely understood. No, we are not afraid, although we know there's not to fear. We were moving months and slow before we knew we could. There can be miracles when you believe. The hope is seemed like the summer bird to swiftly flown away. Yet now I'm standing here with a soul full I can't explain, seeking faith and speaking words I never thought I'd say. Thank you.
i arribem a la següent parada del nostre viatge fílmic, els musicals. Combinant teatre, música i dansa, el gènere no va trigar en fer el salt de Broadway al cinema. Qui no recorda aquell joveníssim i repentinat John Travolta a Gris? O les mítiques i inofensives guerres de bandes de West Side Story? En el menú d'avui, per ordre d'aparició, els catassons ens despleguen el repertori de la pel·lícula La La Land. Els Tutti Frutti ens tocaran la versió instrumental de l'operístic clàssic Bohemian Rhapsody de Queen. I finalment, l'SOS de Mamma Mia a mans de 7 de veus. La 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 la
Thank you.
tot ens anava bé, no ho voldria canviar. Tot i tenir-te a prop, no puc sentir-te, és o és. Només em pots salvar si estàs amb mi, és o és. Si no hi ets, com podria seguir el meu camí? Sembla que el nostre viatge ja està arribant al final. Però abans d'acabar, queden dos peces extremadament icòniques. El primer tema em porta a preguntar-me: qui no voldria tenir un diamant rosa del tamany d'un puny? Quin és el felí més icònic del cinema? Qui no ha menjat mai un d'aquests pastissets escarosament bons de color rosa? Doncs sí, amics, el quartet de clarinets ens tocarà el mític tema principal de La Pantera Rosa. I finalment, per acabar dalt de tot, a qui no li agraden els martinis sacsejats però no remenats? Qui dorm amb la pistola sota el coixí per tal de protegir sa majestat de tot perill estranger o nacional? Doncs sí, amics, la jove orquestra Creu Alta ens tocarà l'explosiu Skyfall, un creuament esplendorós entre Adele i James Bond, l'espia que ens ha robat el cor a tots.
Per acabar l'acte, com cada any des de ja en fa 5, un record als nostres dirigents polítics empresonats o fora del país per unes accions polítiques que a la història d'Espanya s'han repetit una i altra vegada des de fa segles. Finalment, doncs, us desitjo que hagueu passat una bona vetllada amb l'espectacle que ens ha ofert l'Escola de Música Creu Alta i que també podeu seguir en diferit a la nostra pàgina web durant uns dies. Res més, bon estiu a tothom i ens retrobem el primer dilluns d'octubre per començar-ho un nou curs. Doncs bé, amics, des de l'Escola de Música Creu Alta us volem desitjar un molt bon estiu. Esperem que hagueu gaudit tant com nosaltres d'aquest final de pel·lícula. A reveure!